El passat 16 de gener de 2020, Colonya, Caixa d'Estalvis de Pollença, va signar un acord per adquirir l'antiga fàbrica de Can Morató de Pollença, un edifici industrial emblemàtic en la història del municipi i de les nostres illes. Amb l'adquisició, aconseguirem recuperar un immoble d'alt valor patrimonial que va ser declarat bé catalogat pel Consell de Mallorca l'any 2002. Continuam fent feina per, una vegada obtinguts els permisos necessaris, restaurar i rehabilitar tot l'espai i convertir-lo en la nova seu de Colonya, Caixa d'Estalvis de Pollença i de la Fundació Guillem Cifra.